encetar vells camins, poder recórrer la terra, caminant endavant, saber mirar enrere i sentir al voltant com tot un món t'acompanya amb un bres suau. Odir els ulls cap als estels, a la blancor de la lluna, navegar més enllà en un mar de somnis i en silenci escoltar la vida que s'endormisca i espera el cel clar. Aixoplugar-nos dels llocs, trobant ressent una cova, el ressò es farà de trons de tempesta i també quan el glaç des de les altes muntanyes es torna una llau. Reviure el nostre passat, refer esperances trencades, pretendre un màgic futur, renéixer desoblidades, que l'alba torni a llevar, que el sol escalfi al migdia, que recomenci la llum, d'un conte nou s'inicia, volar per sobre dels cims, nedar per sota les aigües, somrient i cantant, travessar els boscos i aturar-se un instant per veure com la natura ens sembla de pau. Poder encetar vells camins, voler recórrer